Hola, bona nit. Vos donem la benvinguda al lliurament dels Premis Ponts del Mediterrani 2025 que celebrem així a la Capella de la Sapiència del Centre Cultural La Nau de la Universitat de València, des d'on Mostra Viva del Mediterrani fa entrega dels seus guardons anuals a persones i entitats que contribueixen a la difusió i defensa de la cultura mediterrània i als qui lluiten activament per una societat més justa i pacífica. Sota l'auspici del cartell d'enguany, dissenyat per l'artista Martín Forés, que el veureu ahir en la pantalla, complim 12 anys des que es va iniciar la segona etapa de Mostra Viva. Cal recordar que la seva llavor va germinar en un moment de foscor cultural a la ciutat de València, on tota la vessant d'arrels mediterrànies havia desaparegut. El 2013 es va recuperar una activitat que va tindre el seu origen als anys 80 del segle passat, quan la ciutat, amb el suport del seu ajuntament, del qual era alcalde Ricard Pérez Casado, i del regidor de Cultura, Vicent Garcés, havia iniciat un camí de relació amb els pobles de la Mediterrània, inventant la mostra de cinema, l'encontre d'escriptors i la trobada de la música. Mostra Viva ha esdevingut l'àgora multidisciplinar mediterrània. A dia d'avui només es manté la flama encesa a través de l'encontre d'escriptors i escriptores del Mediterrani fins al 6 de novembre. Qui millor pot explicar aquest trajecte il·lusionant i perseverant és el president honorífic de l'Associació Ciutadana Mostra Viva del Mediterrani, Vicent Garcés. Per favor, Vicent. Amics i amigues, són les 7:10 del dia 30 d'octubre. Fa un any aproximadament lliurarem els Premis Pont del Mediterrani en un moment en què s'havia produït a València la famosa Dana, el que li dèiem abans gota freda, i aquesta gota freda havia produït uns danys enormes, danys humans, danys materials. Per tant, farem un lliurament de Premis Pont del Mediterrani en aquest context, un context trist. Inclús aquella situació produí que de tot el que és l'encontre d'escriptors només mantinguérem en actiu el lliurament dels ponts del Mediterrani. I lliurarem un pont del Mediterrani a la Mancomunitat d'Ajuntaments de l'Horta Sud, en solidaritat. I fem el lliurament dels ponts del Mediterrani en un context molt més prolongat en el temps, un context també trist, que és la situació que es viu en aquell poble amic, el poble palestí. Es parlarà d'aquest tema més endavant. Avui lliurem un premi de solidaritat amb el poble palestí, però tant parlarem un poc més abans amb un company que ve des d'allà i ens farà alguna narració. Dic tot això perquè els ponts del Mediterrani volen significar aquesta unitat, aquesta unió històrica, geogràfica, cultural, que és la dels pobles del Mediterrani, que és una constant, més enllà de la nostra voluntat, perquè ve dels segles viscuts per les civilitzacions, i que l'Ajuntament de València als anys 80 intenta fer seua aquesta realitat, obrint la política cultural de l'Ajuntament cap a aquest espai proper i nostre, que és el Mediterrani. Ja Amàlia ho acaba de dir, crearem 3 iniciatives, la mostra de cinema, la trobada de música i l'encontre d'escriptors al llarg del temps, d'allò fa ja 45 anys. Al llarg del temps, aquella aventura cultural ha passat per molts episodis. L'últim, l'any 2011, l'any 2011, en què l'alcaldessa en aquell moment
va dissoldre l'última iniciativa que quedava d'aquell àmbit, que era la Mostra de Cinema del Mediterrani. I el 2013 un grapat important de ciutadans i ciutadanes i entitats culturals arribàrem a la conclusió que calia allò que havia estat soterrat reviure-ho i crearem l'Associació Ciutadana Mostra Viva del Mediterrani. I ja des del 2013 llançarem novament la triple idea, música, literatura i cinema, audiovisual, fins als nostres dies. El 2015 l'Ajuntament d'aquell moment recuperà com a organització municipal la Mostra de Cinema, la Mostra de Cinema al Mediterrani, que continua en aquests moments. Nosaltres, com a associació cívica, mantinguérem l'encontre d'escriptors i la trobada de música i fa un parell d'anys la trobada torna a caure per manca de capacitat bàsicament econòmica. S'havia produït novament un canvi polític en l'Ajuntament i aconseguim mantenir l'any passat i enguany l'encontre d'escriptors. I la idea que tenim és intentar que l'encontre d'escriptors, com a mínim, continuï tot el temps que puguem fer-lo possible. La setmana que ve es desenvoluparà l'encontre amb unes jornades que van de dilluns a dijous en distintes activitats. El programa ja és públic i avui el que fem és iniciem l'encontre d'escriptors amb el lliurament dels ponts del Mediterrani, amb aquesta idea de crear un marc permanent d'enteniment i de trobada entre les cultures, en aquest cas la cultura literària, l'escriptura, les arts escèniques, les arts plàstiques, el pensament, la música. I avui farem aquest lliurament d'aquest símbol que volem que no desaparega de la nostra ciutat. València com a ciutat i com a país sense el Mediterrani no és explicable. Sánchez Guarner, Lluís Guarner, tots els grans que han pensat i meditat i escrit sobre la nostra ciutat i el nostre país han vist la vinculació exacta, precisa, tant amb el nord de la nostra línia com cap a l'est, els pobles del Mediterrani. Jo acabo així, per tant, donant la benvinguda, agraint d'antuvi als premiats haver acceptat el guardó i desitjant a tots llarga vida i que puguem l'any que ve tornar-nos a trobar en un acte simbòlic com aquest. Moltes gràcies. Gràcies, Vicent Garcés. Comprovem la intensa activitat d'aquesta trobada cultural Mostra Viva en la següent projecció. Per si de cas puc veure l'estel que mires tu. Els redamons viaters els demane insistent si cap d'ells ha sentit el teu perfum lleuger. Només mouen els vents en planter caravell per si el més lleu em duu qualque mot que fos teu. Furtiu has
esguarda qui troba arreu, arreu, furtiu esguarda qui troba arreu, arreu, per veure dintre, veure del teu vell rostre entrat. Rodant camins amunt i rodant sense meta ni rumb. Rodant camins amunt i rodant sense meta ni rumb. Vas buscant la cançó que em diga el nom volgut. Sense parar recorre que el cel, ai, recorre que el cel. Amb els meus ulls recorre que el cel, ai, recorre que el cel. Per si de cas puc veure l'estel que mires tu. Ho acabem de veure i abans ho comentava Vicent Garcés, que l'any passat Mostra Viva li va donar un pont de solidaritat a la Mancomunitat de l'Horta Sud. El lliurament dels ponts del Mediterrani va haver de ser ajornat a causa de la tràgica Dana. Ahir, com sabeu, es va complir el primer aniversari d'aquell dia nefast per als valencians i valencianes i des de Mostra Viva preguem un minut de silenci en record de les 229 víctimes mortals. Gràcies. No oblidem reconstrucció, justícia i reparació. Seguim. En una època convulsa i necessitada de solidaritat, el reencontre entre pobles, pensadors i artistes adquireix més sentit. Les 6 persones guardonades enguany s'uniran en una extensa llista de noms de prestigi premiats en edicions anteriors. Persones i col·lectius que han contribuït al diàleg a través de l'activisme en la recuperació de ponts culturals i socials, el mestissatge o la llibertat. El símbol d'aquest reconeixement és un socarrat preciós fet a Manises, on es veu com una nau navega a través de les zones proceloses de la nostra mar. L'escriptor helenista, traductor i cineasta Pedro Olaya rebrà el pont del Mediterrani el proper 4 de novembre, dia en què arribarà des d'Atenes per a participar en l'encontre d'escriptors i escriptores del Mediterrani. La seva obra literària i audiovisual explora la cultura grega i humanista, combinant elements literaris, artístics i científics. El 4 de novembre, Pedro Olaya rebrà el guardó de mans de Vicent Garcés i podrem escoltar-lo a l'Octubre Centre de Cultura Contemporània en el conversatori
amb la periodista Lola Bañón. Procedim ara a l'acte de lliurament dels guardons i ho fem amb el Pont del Mediterrani d'Arts Escèniques a José Sánchez Sinisterra. Nascut a València el 1940, aquest dramaturg i director teatral format al Liceu Francès i a la Universitat de València és un dels autors més premiats i representats del teatre espanyol contemporani. És un gran renovador de l'escena, destacant la seva tasca docent i pedagògica en el camp teatral. A més de les seues obres, en la seva faceta d'investigador i divulgador, Sánchez Sinisterra ha escrit nombrosos articles sobre teatre i ha participat en diversos col·loquis i congressos dedicats a l'art dramàtic. Sánchez Sinisterra rep el Pont del Mediterrani de les Arts Escèniques per la seva innovació teatral i el seu compromís amb la memòria històrica i la recerca escènica. Autor d'obres com Ai Carmela i Ñaque o de Piojos i Actores, i reconegut amb guardons com ara el Premi Nacional de Teatre, el Premi Max d'Honor, el Premi Nacional de Literatura Dramàtica. Avui el Premi Amasí i és un honor. Lliura el guardó el director de cinema Samuel Sebastián, el recull José Sánchez Sinisterra. Voy a tratar de ser muy breve. Cuando hace un par o 3 semanas me comunicaron que se me había concedido este premio, me pareció de una, digamos, oportunidad personal, subjetiva, bastante relevante, porque desde hace 2 años yo estoy tendiendo imaginariamente un puente sobre el Mediterráneo para apoyar la salvación, la defensa y la pervivencia del pueblo palestino frente al genocidio impulsado por los Estados Unidos de América y cimentado y alimentado por el propio presidente de ese país tan probablemente anhelado, deseado y amado en el pasado, pero con el gobierno actual se ha convertido en una máquina de diezmar a un pueblo. Entonces, para mí, este puente del Mediterráneo materializa, pues yo diría, 2 años de preocupación diaria, cotidiana, por ese horror del que somos testigos y de que parece que ya se ha acabado la reacción en contra. Aparte de eso, y ahora vamos a aspectos más quizás subjetivos, claro, el que este premio se me conceda aquí tiene una relevancia asombrosa, puesto que este ha sido el espacio, es decir, este edificio y el club universitario que estaba en la acera de enfrente constituyeron durante 10 años de mi vida una especie de hogar ampliado. Yo venía por la mañana como alumno a las clases de la Facultad de Filosofía y Letras, pero luego siempre me quedaba ensayando, fundando el TEU de Filosofía y Letras, y por la tarde el club universitario, que estaba ahí al lado, en la acera de enfrente, era también el receptáculo de muchos de mis montajes, de mis trabajos con los compañeros y compañeras, de manera que esto era, repito, una especie de ampliación de mi domicilio, que no estaba muy lejos de aquí, por otra parte. Bueno, ya me callo y digo simplemente que por muchos motivos, especialmente estos 2, la recepción de este premio constituye una emocionante clausura de un trayecto vital que le debe mucho a este espacio y al espíritu de este pueblo valenciano, al cual pertenezco, por muy apátrida que a veces me sienta también. Muchas gracias y hasta otra.
És un premi de casa, per a un home de casa. Anem ara amb el Pont del Mediterrani d'Arts Plàstiques per a Cristina Duran. Llicenciada per la Facultat de Belles Arts de València, des de 1993 es dedica professionalment a la il·lustració i el còmic al seu estudi, la Grua Estudio. Il·lustra per a premsa, publicitat i contes infantils i com a dibuixant de còmics ha publicat, junt al guionista Miguel Ángel Giner Bou, Una possibilitat entre mil i La màquina de Fren, recopilats en un volum integral sota els títols Una possibilitat, Cuando no sabes qué decir i María la jabalina. Hi ha en la seva trajectòria molts més títols i molts més treballs. Pels seus còmics ha rebut diversos guardons com el Premi Ciutat de Palma de Còmic, el Premi Túria, el Premi a Millor Guió, el de Memòria Històrica en els Premis Esplàs Sagunt, la Medalla al Mèrit Cultural de la Generalitat Valenciana, el títol de Filla Predilecta de l'Ajuntament de València o el Premi Antifaz a la trajectòria en el Saló del Còmic de València. Entre tots aquests reconeixements destaca el Premi Nacional del Còmic 2019 per El Dia 3, atorgat pel Ministeri de Cultura, i recordem aquell 3 de juliol del 2006, quan el subsol de València vivia el pitjor accident de metro de la història d'Espanya i les vies de l'estació de Jesús es van endur 43 vides i van ferir de gravetat 47 persones i van deixar trencades centenars de famílies. El Dia 3 és la història d'una gran onada de solidaritat, el despertat d'una societat molt semblant, sembla un déjà vu, el que està passant ara amb les conseqüències de la Dana. En aquesta ocasió, Cristina i el seu marit, Miguel Ángel Giner Bou, van patir els estralls de l'aigua que va inundar la seva vivenda i el seu estudi a Benetússer, perdent mobles, electrodomèstics o més de 600 còmics de la seva biblioteca, amb una filla dependent, sense llum i amb por al desabastiment. Cristina sap el que han passat. Malgrat tot, ella i els seus mantenen la vida i ara és capaç de narrar els efectes de la Dana en un còmic. Lliura el Pont de les Arts Plàstiques la catedràtica de la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València, Amparo Carbonell. Recull el guardó Cristina Duran. Bona vesprada a totes i tots. Primer, agrair moltíssim aquest premi perquè just un dia com avui, que ahir van tindre l'aniversari de la barrancada. Primer de tot, perdoneu el meu valencià, però jo soc de València, però el meu pare era de Sevilla i en la meva casa no es parlava valencià, però sí que intente parlar-ho, però que crec que n'hi ha que mantindre i estimar la nostra llengua, sobretot en aquests temps tan horribles per a la cultura i per a la nostra llengua. Bé, jo també seré breu, només volia comentar 2 o 3 coses. La primera de totes és que sempre que reps un premi és molt emocionant i també recolza un poc el que has estimat tota la vida. Els que ens dediquem a disciplines artístiques, sobretot els que dibuixem, moltes vegades hem tingut que sentir això de vas a estudiar Belles Arts, això no serveix per a res, no t'eixides, o la gent que escriu o la gent que fa música. I jo estic, la veritat, molt farta d'escoltar això perquè encara avui continuem escoltant això d'algunes persones que diuen el meu fill vol ser artista, però és que clar, després, i dic, després què? Ser artista és una cosa molt bonica i molt necessària per a la societat. Jo crec que tots, per exemple, en pandèmia, molta gent es va donar compte de lo important que és la cultura i l'art per a les persones humanes, com ens ompli i com necessitem comunicar-nos
uns amb els altres, no? Mitjançant la cultura, no? I com ens plena l'ànima. No? És per això que jo crec que igual que altres professions, les professions artístiques són molt, molt, molt necessàries. No? I bé, ha passat ara també a la Dana, no? Ho comentaven abans que ara el que està passant en molts de les parets dels edificis que abans havien sigut destruïts és que estan apareguent murals i molts colors, no? I és perquè realment necessitem tornar a la vida, tornar al color i tornar a l'alegria. No? Per a nosaltres ha sigut un any molt dur i bé, però bé, sí que és veritat que ha sigut molt dur, però hem pogut renaixer, hem pogut reobrir l'estudi i hem pogut continuar, sobretot per la gent que ens envolta, no? Per la gent que ens estima. I crec que és molt bonic recuperar aquest sentiment de comunitat i de col·lectiu que va un poc en contra d'aquests temps d'individualitat i de capitalisme feroç. No? Entonces, jo crec que la crisi climàtica està ahí i n'hi ha molta gent que ho ignora, no? I clar, tenim que tindre en compte que necessitem un estat fort, uns governs forts i reforçar els serveis públics, no? Perquè crec que ha sigut molt important el voluntariat, la gent jove sobretot, tota la gent que ens ha ajudat, tot el sector del còmic i la il·lustració, tot el sector de la cultura realment ens ha recolzat moltíssim, jo crec que això és importantíssim, però crec que no devem oblidar que estem en un estat que té que tenir benestar social, que té que haver una democràcia que funcione i que té que haver uns polítics que realment gestionen bé les coses i que els serveis públics estan ahí, perquè nosaltres el dia després i el dia següent i l'altre estàvem abandonats, quan estem realment en un país que jo m'alegre molt, jo soc autònoma, m'alegre molt de pagar impostos, però vull que després tindré, quan passa una cosa d'estes, tindré això, la sanitat, la unitat d'emergències i tot això. Entonces, la conclusió és que necessitem a tota la gent que ens ajuda, a la gent que ens estima, però també necessitem que quan anem a votar pensem bé en quins partits estan negant la crisi climàtica, quins partits estan en contra de la gent, de tota la gent, vinga de d'on vinga, i crec que realment aquest indigne president que tenim té que deixar ja la Generalitat. Això és tot. Moltes gràcies. Cristina Duran, paraules molt ben dites i a més ha dit vaig a passar-me al castellà, però no s'ha passat al castellà, has mantingut el valencià i ha sigut molt bonic i jo t'animem a que continues fent-ho, Cristina. Gràcies. Pont del Mediterrani de poesia a Jaume Pérez Montaner, un premi molt merescut a aquest gran lluitador contra l'oblit, ja que, com explica ell mateix, qui no ha begut la suor de les mans renegrides mai no serà dels nostres. Qui no ha sentit la fredor de la desfeta no podrà dir-se humà. Pérez Montaner ha sigut guardonat moltes vegades en altres distincions amb el Premi València de Literatura, el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians, el Premi Ausiàs Marc de Poesia o el Premi Jaume Fuster 2014 de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Diu l'escriptora Gemma Pasqual sobre Jaume Pérez Montaner que ell és música reposada, una veu fosca, la rialla neta i un capteniment de tranquil·litat. El tipus d'home de lletres fet a l'anglesa, abillat amb aquell punt d'elegància i d'esperit discreta i serena, com el defineix Isidor Cònsul. Poeta i crític, cal destacar-ne el compromís amb la literatura, la nostra llengua i els escriptors durant l'etapa de president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. També la seva tasca de traductor, que inclou textos de Bàrbara Kingsolver o Wallace Stevens, i amb la poetessa Isabel Robles, la seva companya de vida, cal destacar les traduccions de l'obra d'Edgar Allan Poe o Anne Sexton.
Una altra vessant que cal subratllar és la de docent com a professor del Queen's College, de la City University of New York, del Lewis and Clark College de Portland. Cercant en la memòria de Jaume, trobem un jove que va treballar en una fàbrica tèxtil d'Alcoi, que va estar tancat en les presons franquistes durant 15 mesos, que se'n va haver d'anar als Estats Units per tal de construir una carrera docent i que més tard, ja en democràcia i no sense dificultats, va ser professor de la Universitat de València i director del Col·legi Major Lluís Vives. Pont del Mediterrani de poesia a Jaume Pérez Montaner, destacat per una poesia compromesa, reflexiva i arrelada a la identitat i la memòria col·lectiva. Autor de llibres emblemàtics com Mural del vent o Fràgil. Lliure al guardó Àngels Gregori i Parra, que entre Oliva, Barcelona i Nova York és una de les poetes valencianes més destacades. Ningú millor que ella per a fer-li entrega del socarrat al mestre Pérez Montaner. Segur que no m'allargaré massa, porta les paraules escrites. És per mi un gran honor aquesta distinció que m'haveu volgut atorgar, així com el fet de compartir-la, com ha dit Miquel Gil, amb persones a les quals, en el fons, admire. Premi Pont del Mediterrani, el nostre món, el nostre mar, la nostra casa, amb tantes cultures diferents, però amb una sensibilitat i un saber viure tan semblants, i una alegria molt personal, com a testimoni històric dels primers i segons encontres d'escriptors del Mediterrani, en l'organització dels quals vaig participar activament i directament, sempre presidits per la idea de la literatura i la democràcia, com aquesta mateixa mostra viva del Mediterrani. Foren els dies de l'anomenada transició, de la preautonomia nostra, de la nostra Conselleria de Cultura, mesos i setmanes bells i plens d'esperança. A tots els que lluitaren en aquella empresa gairebé utòpica i sobretot els que ja ens han deixat, com el mateix conseller Vicent Bevià, o l'incansable i sempre alegre Vicent Caurín, com Pep Pons i tants altres. Per a tots ells i per a tots els que continuen mantenint l'esperança a través d'aquesta mostra viva. Dos poemes que refereixen a les dues ribes d'aquest Mediterrani. El primer, Morts per l'aigua, és un poema que fa poc va aparèixer, un poema meu, en l'antologia que torna la joia viva del carrer, una antologia dedicada als poetes, millor dit, a la poesia, que parla sobre la dana, els efectes de la qual continuen amb un president
impresentable. Caldrà potser buscar-los en els somnis romputs per inscriure'ls després en el fang o en l'arena. Com pots pensar els versos? Com pots imaginar-los? Els mots que sobreviuen i els carrers plens de fang, els estris estimats, els records d'una vida o de 1000 vides, 229 poemes en silenci, en les veus del silenci, el refredat de la vella pitonissa o la cremor d'un president inútil, mentider. Paraules i desori, paraules ominoses, el fang, la pluja, el fang, els carrers plens de fang, presó i menyspreu reverberant, runes i portes esventrades. I és que entre el foc i el gel pot arribar la mort només per l'aigua. Només el record a la finestra i l'aigua sense nom quan ningú no l'espera. L'altra riba del Mediterrani és Gaza, Palestina. Fragments d'un poema titulat Si dic Gaza i dedicat a Artur Eras i Anacleto Ferrer. És el crit de la pedra i la terra que ofega les mirades i aquells ulls turmentats amb les seues ferides. Dones i parracs recorren els carrers. S'ha congelat el crit en les voreres. Fantasmes que retornen del passat. El present és la mort. Tots els morts que ens contemplen amb horror. Són els infants que moren, xiquetes i xiquets. Àlgid el crit que s'eternitza, la dona que passa corrent, la sang que t'arriba als ulls i esquita les paraules, les 1000 cares del feixisme. Són els àngels ferits i aquell àngel sense ales que s'ha quedat amb tu. L'extermini integral i el genocidi. Un cel inhòspit que no vol mirar. Dic Gaza i dic Auschwitz i les cambres de l'odi. Venien amb metralla, venien amb pistoles i abatiment de llunes. Ara els violins sinistres i els metàl·lics ocells i la carcassa i el cos saquejat i aquest esgarrif que és veu i atzagaia i és crani i lament en les goles sagnants. És que no em vols parlar? Parla'm. No em sents? No sents la sang que brolla i corre pels carrers? Tu que vius de la mort i en la mort et delectes i el teu odi nodreixes amb el gaudi dels altres. Tot cercant la nostra mort, has plantat els filferros d'espines. Tu, malparit, amb panotxes ardents en el cul, a poc veuràs la mort, en la pell esgarrapada de la teua estirp. Com vidres punxeguts arribaven banderes i esquinçants. Visca Palestina lliure. Doncs sí, Pérez Montaner, visca Palestina lliure i precisament
anem a dedicar un premi expressament a una persona que ve des d'allà. Pont del Mediterrani de Solidaritat amb Palestina per a Ramzi Maksidi, actor i director de teatre i cine palestí format a Barcelona, molt conegut arreu del món per la pel·lícula Casa de Fantasmes i altres films com La Pedra de Salomó, Sota el cel o L'Atemptat. És fundador del projecte creatiu multidisciplinari Quotes Art Films, nascut de les cendres de la ràdio independent Veu d'Al-Quds, que va dirigir fins que el 2002 l'emissora va ser bombardejada. Durant la seva trajectòria participa en nombrosos festivals de cinema internacional i a la 8a Mostra de Cinema Àrab i Mediterrani de Catalunya. El 2015, La Pedra de Salomó va obtindre el Premi de l'Audiència al millor curtmetratge al Festival de Cine Àrab Midnat Twin Cities dels Estats Units. Un curtmetratge que es projectarà precisament demà divendres a les 5 de la vesprada en La Protectora, al carrer Maximilià Tous número 6, amb un debat posterior amb l'autor. Pepa Pellicer, presidenta de Mostra Viva del Mediterrani, lliura el Pont del Mediterrani de Solidaritat a Ramzi Maksidi per la seva trajectòria en el teatre social i intercultural, així com per la seva tasca de pont entre cultures mitjançant les arts escèniques, participant en diversos projectes de teatre comunitari i festivals internacionals, rebent reconeixements pel seu compromís artístic i social. Ja vos dic que, vingut directament de Palestina, recull el guardó Ramzi Maksidi. Hola, pues muchas gracias por el premio. Yo creo que este premio yo lo recibo en el nombre de la gente en Gaza y en Palestina, aunque no me veo que soy la persona que debería recibirlo porque con todo lo que estamos viviendo durante 2 años de genocidio y la ocupación desde hace 77 años, a mí personalmente me parece absurdo que el mundo se entere ahora, porque desgraciadamente parece que era necesario que se mueran 80.000 personas y que caigan 15.000 toneladas de bombas para que la gente se despierte. La gente refiero a los gobiernos, porque la gente yo creo que siempre está despierta, al menos en este país, que está más claro que nunca, que aquí hay una diferencia inmensa, hablando de todas las regiones. Y a mí personalmente me alegra que había decidido tener mi segunda casa aquí por la reacción de la gente, porque antes vivía en Francia y estoy muy seguro si estuviera viviendo durante el genocidio en Francia no iba a vivir ahí. En cambio, un día volveré a mi segunda casa porque para liberarme de la ocupación decidí de venir a estudiar aquí en Barcelona y quedarme de vez en cuando, porque a mí personalmente la ocupación mentalmente me jode bastante. No tengo por qué explicarlo todo ahora porque es un momento alegre, estoy contento y triste a la vez de poder viajar y venir aquí. En cambio hay 2.200.000 personas en Gaza o en Cisjordania también que no pueden salir, o no es más fácil, o en el caso de Gaza es el imposible, mejor dicho. Por tanto, yo me considero muy privilegiado de haber podido reconstruir mi vida en el momento que llegué a Barcelona, y
yo creo mucho en la energía. La primera ciudad, mi expareja catalana me dijo vamos a visitar, al llegarme era Valencia y ahora vuelvo otra vez, pero no sé, era para cerrar el circuito o abrir, yo creo que es para abrir el circuito porque mi sobrina, con ella habíamos decidido de que yo le dije no vayas a Cataluña porque te vas a morir de doble idiomas y muchos remores, ¿no? Para nosotros igual no tenemos la fuerza con todo lo que vivimos porque somos de Jerusalén, por tanto allí se habla 2 idiomas y lo mismo que puede pasar en muchos lugares con todo respeto a lo que se sienta la gente. Y le dije, vete a Valencia, una ciudad bonita, pequeña, está aquí, estoy muy agradecido que esté aquí. Igual no entiende de momento lo que estoy diciendo de ella, pero un día lo entenderá y hablará el español mucho mejor que yo, porque yo no tuve el dinero para irme a estudiar español o catalán. Bueno, el catalán sí que lo estudié, pero la gente no me dirigió la palabra en catalán y tiré la toalla, porque era gratis también. Y estoy seguro que un día espero que esta ciudad y la gente que les va a servir para mucho para su futuro, y muchas gracias, me siento muy contento, aunque fue una sorpresa también, la verdad, cuando me llamaron, y para mí siempre me siento feliz. Antes del genocidio seguro me había sentido mucho mejor para hacer este viaje, porque siempre me gusta volver a Valencia. Ahora me siento bien, vamos a decir, pero claro, todo el mundo o en el mundo dicen que la tregua o el alto de fuego, pero es una mentira porque desde ayer hasta hoy han asesinado a 125 personas. Y estoy también muy agradecido a toda la población en todas las regiones de España con su presencia en la calle, y creo que esta presencia debería también ponerse y ser muy presente a que admite Mazón, porque la vida de la gente y el duelo que han vivido en Valencia, no hace falta que yo no estaba aquí, pero me enteré. Creo que es horroroso que sigue ahí en su plaza, y espero que haya movimiento hasta que vaya. No voy a decir a dónde, pero ya sabemos. Intento ser más educado un poquito. Gracias. I arribem al final amb el Pont del Mediterrani dedicat a la música per a Miquel Gil. Nascut a Catarroja el 1956, porta mig segle de vida dedicat professionalment a la música, sense cap voluntat de viure del passat o de repetir repertoris o fórmules que han sigut èxit. Sempre inquiet, en contacte amb les noves fornades de músics, curiós, de viatge constant de construint els codis tradicionals de la nostra música popular, vivint el present amb la imaginació per bandera. Considerat com una de les grans veus del panorama musical mediterrani, Gil li canta a la terra i les arrels amb profunditat i emoció, seguint el llegat de les músiques de tradició oral que impulsa des que formava part de la banda de folk valenciana Altall i després amb Terminal Sur. Una vintena de discos avalen la seva trajectòria. Lliura el guardó el crític musical i estudiós de la música i la cultura popular Josep Vicent Fretxina per renovar la música d'arrel mediterrània i tradicional valenciana amb influències modernes, exmembre d'Altall, autor d'àlbums referents com Orgànic i Catà, guardonat amb premis com ara el Premi Ovidi Montllor, el Premi Altaveu i el Premi de la Música al millor àlbum de música tradicional, recull el socarrat Miquel Gil.
Miquel, a Catarroja també heu patit de valent la Dana i tu personalment també. Sí, sí. Ho hem patit, però ho hem patit ben petit. No s'ha lliurat. S'ha lliurat. N'hi ha una antiga d'això romana, vila romana. A mi me diuen 2,5 metres, avinguda de la Rambleta. A 50 metres que estava la vila romana, 0. En sabien, aquelles persones. Dia Vicent, dies de la mostra del Mediterrani. Jo era xicotiu, era jove, a veure si ens entenem. I vam anar en el tall a tocar a Arles, en una associació que se deia Montjoia Batxàs. Era una associació que començava ja a conrear el concepte, la idea, la filosofia de Mediterrani, de la banyera d'Ulisses, d'anem i venim des de l'època dels grecs i els romans i els fenicis i anaven amunt i avall. I anem allà, anem a tocar i jo comencé a flipar com un turc tocava l'ut. Dius, hòstia, si això s'apareix tipus els cants de batre que fem en València, i ves com els francesos tocaven i dius, ai, si això pareix música dels provençals, dius, ai, això pareix música de rondalla. Deixeu-me que li dedique este premi qui duia l'ànima de tot allò, li diuen Jean-Marie Carlotti, se n'anà la setmana passada. Cada volta les bombes cauen més prop, doncs està caigut molt propet. Deixeu-me que li ho dedique a Jean-Marie. Jean-Marie Carlotti era un poc un instigador mediterrani, ell era un lluitador per aquesta idea de que podíem conviure tots, que no n'hi havia aquesta barrera que volia fer-se de la part sud, de la part àrab i de la part europea, i que nosaltres som, dia Vicent Torrent, l'estàndard mediterrani. Ell diu, tirem una línia que va de València a les illes i de les illes se'n va a Itàlia i passa a Grècia, i aquesta zona central som l'estàndard mediterrani. Ahí és on estem nosaltres, que no sabem si som moros o cristians. Si estiguérem en Alcoi no sabríem a què apuntar-nos, si als moros o als cristians. I això jo crec que és l'essència, la convivència, i aquest punt de solidaritat, i aquest punt que arriba la primavera i se n'anem a gaudir del carrer, i aquesta cosa que forma part de la nostra idiosincràsia. Ja pot fer Mazón i oblidar-se del dolor que ha causat en les persones. Anem a veure. Així, començant allà baix, en el Vinalopó, i acabant en Vinaròs, sabem perfectament climàticament on estem. Per molt que els negacionistes i els anticiència i els magufos en general diguen que això no existeix i que és mentira, sabem on estem i que se produeixen aquestes coses. N'hi ha internet i n'hi ha telèfons i se pot avisar i se pot no sé què, i haguérem pogut fer menys quantitat de gent haguera tingut. És increïble que en el segle XXI, en les Europes comunitàries, en l'Espanya del no sé què, en el País Valencià del no sé què, 200 i pico morts. Això ni aquí ho entenga. Això s'haguera pogut. Bueno, doncs malgrat aquestes coses que dius, hòstia, malgrat tot això, tota aquesta cosa negativa, nosaltres tenim una manera que ho revertirem. D'ací no podrem reviure aquelles persones, allò serà impossible, però la resta, la cosa econòmica, la cosa de la desfeta del no sé què, tenim energia per a tornar-ho a reprendre. Espero que la cultura servim, estiguem al servei d'aquesta societat i puguem oferir des del teatre, des de les arts plàstiques, des de la música, des de tot l'univers cultural, des de la literatura, puguem ajudar a lo que sabem fer, que és ajudar a viure millor. Espero que ho sapiem fer i ja està. I moltíssimes gràcies pel premi i endavant, eixirem d'esta, Amèlia. Bé, no te'n vagis molt lluny, Miquel, perquè quan acaben les paraules donem pas al cant.
Salut i llarga vida a Mostra Viva i els ponts del Mediterrani que contribueixen any rere any a construir un imaginari de convivència i d'intercanvi a través de les diverses expressions de l'art i que sone la veu a capella del mestre Miquel Gil. El micro és teu. Hola, encasta. Sí, ara me'l connecte jo, no te preocupes. Un poema que forma part també de la meva història. Mos va Francesc de Paula Bruguera, en Pau descanse, mos va posar en contacte en Estellers i fins i tot mos va aconseguir un xalet en el Perelló per a que anàrem allí a estiuetxar. No sé per a què, perquè anàvem de bolo en bolo. Era allò que fèiem 100 i pico bolos a l'any, però... I allà anàrem a demanar-li, allà sempre estiuetxava en Benimodo, Estellers, però anàrem allà, curiosament estava en el Perelló i mos dugué ell. Anàrem a demanar-li lletra per al primer disc. Atenció, ni més ni menys que Joan Fuster mos feu unes paraules. També anàrem a demanar-li un grup que començava. Mireu la generositat d'aquella gent. Érem uns absoluts desconeguts que no mos coneixia ni la mare que mos va parir i anàrem allà i mos feu una introducció al disco. I anàrem al Perelló i allà mos va fer Estellers un parell de quartetes per a un batre. Unes quartetes que diu l'ofici que més m'agrada és l'ofici de forner. Ma mare, Paquita la fornera, cada volta que escoltava allò de l'ofici de forner, a plorar com una malaena. Bueno, pues anem allà, anem a fer un batre, amb permís. Jo tenia un xorro de voz i era l'amo del falsete. Un segon que m'ha gravat un fa sostingut, així... per no posar la pata... Vale, ja el tinc la tonalitat. L'ofici que més m'agrada l'ofici que més m'agrada i és l'ofici de forner. I escombra i encén el forn. I escombra i encén el forn. I deixa la posta al rent. I al meu amor no li falta cada dia el seu jornal. Com que és un amor de pobre, com és un amor de pobre, tot el dia al pas al tall. Mil gràcies, Miquel Gil. Demanem a les persones premiades, ha sigut un honor estar ací amb els noms de Cristina Duran, de Sanchis Sinisterra, Pérez Montaner, Ramsi Maxidi, Miquel Gil i Pedro Olaya, que recordem que el 4 de novembre rebrà el Pont del Mediterrani del Pensament. Ha sigut un honor compartir escenari, compartir Mostra Viva amb la família de Vicent Garcés. Podríem dir que tu eres el pare de tots nosaltres, el patriarca, per dir-ho així, i que repetim, per favor, en contra d'escriptors, música, cinema, tot el que siga menester i el que puguem per a mantenir la flama de la cultura viva. Per favor, pugeu a l'escenari i fem la foto de família per a que no se'ns oblide el dia d'avui. Moltíssimes gràcies, estem orgullosos de vosaltres i fins l'any que ve, Mostra Viva. Visca la cultura!